Amb aquesta tècnica de gnosi, el que aprenem és l'idioma animal. I el primer que ens cal és concentració. Dins del cervell i fem silenci. Ara heu de mirar l'hipnotitzòmetre fixament. Doncs el tornem-hi, va. Vaig a l'aire. Tens a forma de me baixa. Movem les antenes del... Ens fixem en l'hipnotitzòmetre i... Tio, tio, tio. Estaria malament, eh? Un favor. Oh, què et puc ajudar? Vinc-me-lo altre a la boca. Ah, calla, tenien gens de por. En aquelles muntanyes també hi vivia un gat que ve en algun...